Preparat, eh? Sí. M'he equivocat de botó, collons. Vale. Que bo. Vámonos. Ei, ei, aquí anem 66. Avui estem al Hardcore. És l'episodi especial, l'episodi 35. I avui fem reflexions astronòmiques. Aquest gest és molt, molt dolent. I bones a tots. Mare meva. Aquest, o sigui, el capítol 35 especial es dirà reflexions astronòmiques. Per què? Perquè sí. Ui, bo! Veia buc del mapa. Bueno, però, espera. Deixa'm aclarar una cosa. Ah, sí. Ara mateix aquest vídeo l'estàs gravant i actualment, o sigui, ara mateix gravant aquest vídeo, actualment el YouTube està per l'episodi 9. O sigui, acabes de penjar l'episodi 9. Perquè vegi la diferència que hi ha ara. No pateixis, que això ja ho he dit als altres vídeos, que porto la diferència. He dit algun vídeo, sí, no, aquest vídeo el veureu, però en un moment només heu vist l'episodi 6 o no sé què, ja he dit coses així. D'aquí un any, no? El fiques d'aquí un any. Al cap d'un any? No sóc tan bona persona, no sóc tan mala persona. Episodi 35. Bé, doncs anem a matar el drac, deixem el forçut aquí. Sí, ja està, el forçut és un cavall. Sí, ja, ara ho estava pensant. Doncs ara, que tinguis molta sort. I mentre agafem aquí i fotem una barca perquè me l'he oblidat, podeu veure aquí... Merda! No! File, file. Vale, acabo de tirar por ahí les perles d'Ender. Vale. Podeu veure tot el que he agafat per poder... anar lent, encantar coses, com per exemple un pic, una pala i una destral de diamant, tranquil·lament, perquè em sobren els diamants, si Astro tenia quasi dos estats. Els he gastat fent blocs de diamant, perquè sí, perquè me la jugo. I... Molt bé, molt bé. I així vaig. I això fora. Vale, i ara, si no m'equivoco, les coordenades són... molt enllà, vale. Aquestes són les meves coordenades. Molt bé, molt bé. Està bé, eh? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Home, si estic a la 21 menys 546, he d'anar a la 261 menys 693. Vale. Vale, sí, està lluny, està lluny. Vale, he d'anar cap allà. Fuck the police. Bueno, jo també estic aquí gravant. Ho dic pel vídeo, ja sé que tu ja ho saps. Una partida de Hearthstone que vet a saber quan la penjaré. Perquè si ets d'esperar que arribis al 30 i pico, com que no. Home, sí, que siga de... d'esperar un rato. Home, és que... tela, eh? Com a mínim un mes. Un mes com a mínim. Sí, col·lega! No sé, el penjaré... Listo! Buah, ara m'he passat? What the fuck? Ara m'he passat i no sé... Ara és cap allà? What? What? Que està aquí mateix? T'has tingut! Jo he anat a prendre pel cul i està aquí mateix? O estaves tu ja a prendre pel cul i no t'has donat compte. Uita, si hi ha la meva barca antiga, o sigui... La meva... La barca... primera que vaig fer... Dios, que està aquí. Nunca sabran què les passa. Sí. És a dir... Res. Se'n vols cap aquí... Posa el costat de casa. Joder, eh? Està bé. I no me n'havia donat. Clar que sí, Niel. Clar que sí! Un premi. Coses astronòmiques, eh? Que fas... Astronòmiques. Coses així, coses paranormals. A veure... Fem pals, fem això, traiem això cap aquí... Hòstia, veuràs... O sigui, el vídeo abans d'aquest, ja veuràs el que em passa. Estic a punt... A punt de... A punt de... O sigui, al costat del portal, vale? I em ve un silverfish. Ui. I et mata... I saps que sota el portal hi ha lava, no? Sí. Doncs em tira la lava. No riguis, cabron. Tu saps el que és? Que et tiri de la lava i dic... NOOOOO!
Sort que tenia el cubell d'aigua a la mà i el vaig poder tirar, perquè... Hòstia puta, vaig patir... Normal, no? Home, si hi ha la pisa... Si hi ha la pisa... Ara posaré la lava al seu lloc. Mira com vas acabar. Sort que aquí hi ha lava de repuesto. De repuesto, i la poso perquè... Perquè, joder, macho, és que... Vaig fotre un buit aquí a la piscina aquesta de lava, de sota el portal, que déu-n'hi-do. Vaig patir, és a dir, vaig patir molt, però moltíssim. A veure, el hardcore és per patir. Ah, no, sí, no dic pas que no, però, joder. Vale. Últim cubell, suposo que... Dos dingos, sí! Foc. Foc, foc, foc. Això està quedant gravat, eh? Foc, foc. Correcte. Gravadíssim. No, aquí. Sort que hi ha lava de sobres, sort que hi ha lava de sobres, perquè si no... Un altre de lava... A veure, allà? Listo para cabalgar! Sí, colega! Hòstia! Crec que sí, Nil, crec que sí. Molt bé, molt bé. Bueno, espero que no serveixi de res la lava aquesta, collons. Bueno, és igual, mira tu, he perdut 6 cubets de lava per res, però bueno, és igual, anem. Bueno, llei de Murphy. Tot et surt bé i algun dia malament. Ai, havia de passar. Has esgotat la sort. Me pregunto... Bé, escales cap amunt, poso les fulls d'Ender... 1, 2... Nyaca! Sí! Bien jugado. Sí! Vale, porto una destral, però que no serveix d'una puta merda. Les destrals només serveixen per tallar arbres. I a l'end poca cosa faré amb una destral, saps? Molt bé, noi, molt bé. Vinga, poció de velocitat al canto. Vale. Castro, desitja'm sort. Molta sort. Me pregunto... Vols dir unes paraules abans que em tiri? Intenta no morir. Listo. Gràcies. Ah! La fi? Fuc! Estic a una plataforma. Hòstia puta. Tiro una perla. Bien. Vale, he tirat una perla. Està aquí el senyor Dragoncio. Dragoncio, que ve cap a mi. Fill de puta. M'ha tret 3 cors, el cabron. No! Pues pocions i comença a trencar els blocs de vida. I no toquis els ous, cabron. Pot ser que em passi una mica... Una mica tens, vale? Una sento miqueta. Per als comentaris. Bueno! Uix. Els comentaris que et pugui dir, no són dirigits a tu, vale, Astro? No són per la gent que et mira. Que per la gent. Vale. Vale, aquest el deixarem. Estava pensant d'agafar un... Ui, bo! No vinguis cap a mi, cabron! De puta! Estic pensant de deixar un bloc d'això, un bloc d'aquests. Debo tocar a l'esbirro, saps? Com provocar. En plan, porto a casa. Perquè es veu que es poden portar, però m'he de mirar com. I la veritat és que passo bastant. Bé. Ah, mira, deixaré aquest. What? On està? Ah, vale, està allà. Ui, que allà hi ha un altre bloc. Collons. Hi ha moltes torres. Sí, sí que n'hi ha moltes, sí. Bingo. Vale, aquest ja el deixo. ¿Estás listo? Bueno, és que no sé quin deixar, saps? Epa, tu, no t'acostis, cabró. Gràcies. A veure, aquell ja d'allà dalt, fora. Cabró, la puta. Mi invento te va encantar. Que no vinguis, cabró. Ui, hem anat... No sé si... Allà dalt. Allà encara en queden... Joder, i hòsties, m'ha fotut. El Esbirro necessita un turno para preparar. Un Enderman l'està seguint. Com? Un Enderman... El drac ha tocat un Enderman i l'Enderman està seguint el drac. En plan, m'has tocat, doncs ara et rebento la cara. Vale, a veure... Jo, en canvi, estic fent una superpartida amb el Hearthstone, que vaig guanyant.
Pues ja la veuré. A veure, on ha... desaparegut el drac? Ah, no. El drac no, no desapareix. Pues ara mateix no hi és. Vale, ja ve, de cara, el cabron. Vine aquí, cabron. Bueno, és que... Clar, a veure, aquesta torre la puc deixar. Golpea oh, muy duro y muy rápido. Ara no sé on és, eh? L'he perdut. Si insistes... Golpea muy duro y muy rápido. Doncs es veu que es poden moure els blocs de poder aquests, però... I es poden formar, saps? Però... No sé xungo, tio. Victòria! Veure com persegueix aquest Enderman. Vinga, vas seguint. Bueno, gràcies. És un altre, van venir. Cabrón, hijo de puta! Epa, que t'he vist el plomero, cabrón. Ah, merda, aigua. Vale. No. Jaina! Sort de l'aigua, tu. Contra Gul'dan! Tu alma será mía. Tú lo has querido. Bé, m'agradaria com hagués fet a l'últim snapshot, perquè surten... Quan es teletransporta un Enderman, surt aquells bitxos. Surten com un Silverfish, saps? Sí. Listo! Cada cop que es teletransporta un Enderman... Que ja les snapshots les provo. No... Prefereixo esperar la versió i trobar-m'ho tot de cara. Ara me pongo a manos a l'hora. Aquí hi ha un altre... D'això allà. Merda. Ara si puc des d'aquí. No està. Mi invento te va a encantar. Listo. Vale. Ah, cabrón. Joder, vaya sustos, et ve per darrere. Una poca gràcia. ¿Por qué llamas? Bueno, explico una miqueta, va. Sí. Ah, jo. Bé, doncs estic aquí... Em ve de cara el cabron aquest, toma ja. Cabron. Va, mira, els blocs de poder aquests me la porten fluixa ja. Els he patat tots perquè és que si no podré matar mai, saps? No arribarem a matar mai. Li dos vida i es va recuperant. Li fots amb la fletxa i ja està. Tres Enderman seguint-lo, saps? Bueno, molt divertit. Va, ho posem així que se'n pas. L'he perdut, vale, em ve de cara. Toma ja, tot el geto, xaval. Cabron, com les esquiva, eh? Toma. Les sap esquivar, el cabron, eh? Home. Golpea muy duro y muy rápido. Epa. Buah, això de no fer anar l'arc a Minecraft deixa molt desentrenat, eh? Desentrenat. Punteria al màxim si vols matar el drac. Vale, el cabró s'està quedant aquí. Tot quiet. Hosti, després bueno, el drac et tocarà matar el monstre de tot cap, no? El Wither, ja ho veurem. Sí. Això vol dir... Uf, és que les aventures el Nether són bastant interessants, eh? Però... Joder. Primer, el que em va costar trobar una fortalesa. I que està a la quinta punyeta, saps? I després he d'ampliar la fortalesa aquesta per poder... Com sortint... Esquelets de Wither. Bueno. Que ja veurem, saps? Vale, està a la meitat ja de vida. Esperem que no hagis de fer dos pas per matar el drac. Purificaremos dos la fuente. Dos què? Sí. Dos pas? Això serà un vídeo tot seguit. Ja, bueno, però jo tot a vegades et pillo massa llarg. Ah, sí? Com què? Com? What? YouTube arriba a un límit, crec, de... No sé si, bueno, una hora o quatre hores, no sé ara. Però potser t'estàs quatre hores per matar el drac. Home, espero que no. Ah, no sé. Tu no em miris, eh?
¡Hostia! ¡Toma eso! ¡En la puta, me ha vingut per darrere! ¡Chan, chan! Ha dit, ah, no em fas cas! Està per darrere. Saps? Està mirant un Enderman a veure si venia. Però tu, vine. Vine, cabrón. Ah, vull la teva perla. Draguito. Era un draguito bonito. La puta. Ui. Home. Home. És que vull les perles, que no et vull a tu ara. Vull perles. ¿Estás listo para esto? Toma, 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 toma. Vale, ja tinc perles. Molt. Enhorabona. És que tinc aquests dos, eh? I ara em dóna dos perles per entre tant, eh? Això sí, granja d'Enderman ja veurem. Fer una com la que estava la granja del servidor, que ja estaria molt bé. Sí, però la milloraré, perquè no queda gran cosa. Però això sí, anava molt bé. Alguien ha pedido un médico. Vinga, va, un sisè de vida, menys, menys. Ai! Txan, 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 ve de cara... Dios! Ha matat un... Ha matat un Enderman? Sí, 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 m'ha caigut la seva perla a davant. T'has tingo, sí! Que és mala gent, el drac, és que... Li suda tot molt. Listo! Merda, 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 aigua. Aigua, aigua. L'ha deixat a mitja vida, eh? On està aquest, cabron? T'has carregat tot el... ...mitja vida. Sí, sí, això sí. Home! Vaya fletxes estan tocant, que ni sabia que es podien tocar. Vinga, va, home, va! Vinga! Meu cabron! Vinga, tres tocs més. Llàstima que el foc no l'afecta. Estaria molt bé. Alguien ha pedido un médico. Mira com es posa de cara. Ah, no. Ja que es posaria de cara. Ah. Ah, ja has aparegut ara. Toma! Tot el geto! Nunca sabran què les passa. Oh my god. Oh my god. Perdona. Sí, nena, sí. Perdona aquesta. Ostres, morint. Bien jugado. Astro, tio. M'ha deixat a 5 tiros de vida, jo li he deixat a 3, però en aquest torn em mata. A no ser que sigui molt tonto i no m'ataqui. Molt bé. Doncs aquí tenim zona d'encantaments. Zona d'encantaments, vinga, va. De 30 a 30. 22, 24, 25, 35. Nivell 30. Què podem encantar? Els pantalons estan gastats, però és igual. Nivell 30. Mira, protecció 3 de l'obligatat. Ara el casc, vinga. Ah, no, nivell 30. On està? Nivell 30. 5, 9, 29, 33, 36. Ui, bo. El 4. Bueno, m'anirà bé pel Nether. Vale, ara un pic. Un pic de diamant. 29, 33, 34. Pica tota l'obsidiana que puguis i així podràs fer proteccions. Mare meva. Eficiència 4, fortuna 3, durabilitat 3. Ara. Molt bé, molt bé. Tenia una amb durabilitat 3. Me'n cago en la puta. Vinga, va, 38 nivells més. Què toca ara? Una pala. Nivell 30, eficiència 4, fortuna 3. Però què em passa avui? Si és una pala, això. Vale, això, l'experiència pel portal. 34 nivells, vinga. És que encara em sobrarà. Toc de seda 1, eficiència 4, durabilitat 3, amb una destral de diamant. Però, què collons? Protegeré los bosques. Com que em sobra de tot, és que treu una espasa. La naturaleza te destruirá. Digues. Sí, un toc de seda, saps? Clar, et donen moltes coses. Fortuna 3 en una pala de ferro. Però què collons? No té cap sentit, això. No té sentit de... Moltes coses de Minecraft no tenen sentit. Listo!
A veure. Jo que volia eficiència. Eficiència 24.900. Merda, no m'he portat llibres. M'hauria d'haver portat llibres. 28, 29, 30. Joder, jo que volia eficiència i em dona... Eficiència 4... Ah, mira, toc de seda 1, veus? Aquest m'anirà bé. Més que res perquè és un pic, per això m'anirà bé. 30, 40, 41... Vale, 41 nivells, vale. Ah, merda, no m'hem portat... Ah, bueno, és igual, m'anava a dir, no m'hem portat el... els pistons i això, però és igual. Vale, 41 nivells. És que no anaves preparat, eh? Això no pot ser. Faig un altre pic de ferro. Amb fortuna, oi? A veure, espera, no, espera. A veure què em dona. Fortuna 2! Clar que sí! Eficiència 4 i durabilitat 3. És que, joder, macho, joder. I què puc fer més? Una espada... no. Una espada de ferro, a nivell 11, què em donarà? Txan. He de tapar unes quantes. Nivell 11, eficiència 12. Listo. Vale, això ara ho deixo aquí, i algun dia hi faré una casa o alguna cosa. A l'any sempre està bé fer una casa o alguna cosa. Sí, portat una poma d'or i tot, saps? A veure, cau l'ou, l'ou cau aquí. Pues... vull dir tongs. Tongs. Agafem-lo. Zup! Sí, victòria, ou de drac. On el puc posar? Ah, dins l'aigua, clar que sí. No, dins l'aigua no, però... farem una zona allà amb l'aigua, que tu no saps perquè no ho has vist, però ja veuràs. A l'aigua serà la tu i quan pengis el vídeo. Claro. Bueno, ara, ja que el vídeo és llarg, deixem-lo aquí que... Bé, no el deixo, però... Estic aquí picant una mica de... Les puertes estan de pedra de l'en. Que sempre és maca. Molt bonica, sí, sí. És blanca, així... blanca, saps? Saps com et vull dir, no? Sí, el color blanc. Sí. Però ja està. Molt bonica, molt bonica. Sí, sí, sí. Bé, doncs, com ha dit el senyor Astroquet, el següent és el Wither. I joder. Joder. El Wither ja és més xungo, eh? Home, necessites pels tres caps, la sorra d'ànimes... Va, sorra d'ànimes ja ho tinc. I molta zona paciència. Paciència, fortuna en espases, o sigui, l'ho tinc. Tinc saquets dos, però bueno, a veure si encanto una altra espasa quan se m'acabin aquestes. Ai. I aquí hi ha els Endermans, de tranqui. A veure, sabeu on he aparegut de l'En? Fer-me un caminet cap aquí, però... no ho sé pas, m'he de mirar. Ni idea de quan està donant el vídeo, però... no ho sé. Home, hem obert l'Skype, no sé si 20 minuts... 20 minuts mínim. És que la putada és que l'Spawn és en una plataforma. És a fora de l'illa, saps? És una gran putada, això. És un superpont allà, tan guapo. Sí. Però primer he de trobar on està. Ai, senyor. Superpont i el més ràpid possible, perles. Que sempre van bé. Sí. Perles per anar d'una punta a l'altra. Alguien ha pedit un medic. Pim-pam. Doncs... estic rodejant tota l'illa, no... no trobo res, eh? N'ha d'anar. Caram, està. No. Pues sort que n'he... he matat els Endermans abans i he aconseguit les perles, eh? Si no, no podria haver vingut fins aquí. Sí. Amb el risc de que el drac em matés, que em tirés avall a l'infinit, saps? Sort que tenia la... les perles... ah, mira, està aquí. Bé, doncs aquí poso una mica de llum. I faig un caminet de llums fins al portal de tornada a casa. Que no sé on tornaré, però espero tornar fins a casa. Ah, però si és tot recte, mare meva. Vale, ja està.
Embòlia cerebral. Bien, clar que sí. Vale. Doncs acabo de trencar això i anem cap a casa. Pot ser que això ho passi ràpid. Home, si estàs super a prop. Hi ha música, música èpica i tal, saps? La bona música, ara del Doctor Who. Música èpica. Música èpica del Doctor Who. Hi ha, un music, hi ha una música molt èpica. Després me l'ensenyes. Però ser èpica, èpica d'aquelles que dius... Joder, me poses pas de punta. Ah, bueno, llavors... A mi se'm fiquen de punta, tu no ho sé. Ah, aquí està, aquí està. Bueno, doncs pues llavors ves al YouTube o a internet, fiques descargar música èpica, i el que et surti. No, ja tinc un lloc on tal. Fortuna 2, eficiència 4, durabilitat 3, eficiència 4, durabilitat 3. ¿Qué hacer? Mare meva, és que em sobra tot. Uah, gasto el de Fortuna 2, que anem... que ràpid. Ui, si això així va així de ràpid, el Nether deu anar a tota hòstia. Amb la Nether Rack, que costa res de trencar-la, fas així, ras! I te'n trenca 50. Coi, quina por. Aviam. Què faig? Què, has perdut o has guanyat? No, més o menys. S'ha empatat, doncs. De moment sí, estem mig empatats. Bé. Tu per què em mires amb aquests ulls? No em toquis els nassos. Ara, això, dona'm les teves perles. Ai, mare. És bona gent la que hi ha per aquí, és negra, però... O sigui, necessiten dutxar-se una mica perquè... Porta una mica de brutícia a sobre. Bueno, no és que estigui guanyant, però estem una miqueta igualadets. La verdad es mi escudo. Així que igualadets, eh? Ai, quina ràbia quan ataca. Home, si no ataca seria molt injust. No, però tinc protecció, em protegeixen els monstres. Bé. Pornàgata! A ver... Un altre que em ve a tocar els nassos. Bon. Que no em toquis els nassos, t'estic picant amb F5, no sé on pico, però et pico. No en cap més pedra d'aquesta. Doncs res, farem un cofre. Un cofre i deixarem cofre. Cofre... Em costarà, però crec que la guanyaré aquesta també. Bé. Vale. Doncs... quasi que torno cap a casa, tu. ¿Estás listo para esto? Cap a caseta, ja, just quan estigues a la porta, t'ataquen. Sí, això he de vigilar, també. Mira, deixo menjar aquí. Deixo menjar i tal, perquè si mai he de venir a fer... Bueno, sí, vindré a fer la trampa. És llei de vida fer una trampa d'Endermans. I... aquest també el deixo aquí, aquest pic, que vindrà ràpid. Buah, és que ara no tinc un pic normal per picar normal. Estan tots amb durabilitat i eficiència i fortuna. Pala de ferro, fortuna 3, per què no? Joder. Sí? Encara no, a l'últim atac... Por la naturaleza. Ah, sí? Doncs, espera, tiro pel portal. Res de bons. Objectiu assolit, la fi. Crèdits de Minecraft, doncs me n'alegro, escape. Chan-chan. Quants nivells hi havia aquí? Oi, bo. On estic? On és això? On estàs? Ah, és la... Dios, estic a l'espawn i no sé on és casa meva. Fantàstic. Estic a l'espawn i no sé on és casa meva. Vols que et recomani una cosa? Baixa't el minimapa. No! No, a veure, que és un hardcore normal, eh? Que no. Però amb el minimapa podes marcar on estan les coses. Bueno, però que tinc aquí apuntat les coordenades i tal. Bueno, anem per coordenades, sí. Les coordenades, això ja és una xetada del joc. Només falta... Espera't, que només faltaria que n'hi fossin les coordenades. Ui, llavors és apagar i vamonos. Sí. Bueno, tornar a fer una altra casa, tu. I pam. Està aquí.
A veure, els elements ja els veig. Bueno, pues jo no sé si començo una altra batalla o no. Porto dos ja fetes. No, jo estic a casa i que vol vídeo, no sé. Que vulgui pues fer. Estàs a punt d'arribar a Toma, casa, les fonts res, de la sabi... no la començo. Fons de la saviesa. Mare meva, miro els nivells que tinc en cada classe de personatge i es nota molt quin és el meu preferit. El mago, mira, fixa-te, el mago al nivell 20. Després, més a baix està el guerrero al nivell 10 i el pícaro i el druid, no, el brujo al nivell 6, el pícaro i el druid al nivell 4 i la resta al nivell 1. Joder. Bé, bé. 20 victòries total. Al començament realitza l'exorcisme d'esquelet abismal. Clar que sí. Mona meva, mona meva. Bueno, gent, deixo aquest vídeo aquí. Jo també ho pararé. Gràcies, has trucat per venir a fer unes astro... astro-reflexions, serem... Sí, astronòmiques, també. Astronòmiques. I bé, deixo el vídeo aquí a casa. El pròxim vídeo serà fer allà a l'aigua una mena d'altar o algo per l'ou. I que vagi bé. El aquest és obligatori. Vale. Doncs vinga, gent. Jo també acabo el meu vídeo i fins una altra.